sóc en Sanji! Tu saps què és l'All Blue? No saps què és? És un oceà miraculós! En Sanji és el cuiner de la tripulació, és un seductor acabat, li agrada seduir a través del menjar. A mi em recorda molt aquests personatges anglesos tan sofisticats. És un mini James Bond, no? O un James Bond en petitó. Aquella gent que lluita o que es baralla, però sempre surt dret i ben pentinat. Cama del diable! Paella d'espectre! La veu del Sanji és profunda quan vol. Quan es baralla crida i pot ser fins i tot barroer. Després quan veu una noia, sobretot les dues noies, la Robin i la Nami, es torna pràcticament un ésser absolutament infantil, no? Tots hem vist aquells cors que li surten dels ulls, no? Nami bonica! Robin preciosa! Voleu alguna cosa per picar? Us prepararé el que vulgueu amb tot el meu amor! Home, les escenes que està amb la Nami, que adora la Nami, o la Robin, per mi són divertidíssimes, jo m'ho passo molt bé. Després també té una manera de parlar moltes vegades que és com la vida quotidiana, és com una mica el papa de la tripulació, no? Va, nens, a taula! Va, tots a taula! Vinga, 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 que heu de menjar, que us heu de fer grans! I després té tota aquesta part també, sobretot quan s'enfronten amics, que moltes vegades no parla, sinó que és un pensament que treu aquesta veu així, molt profunda, molt greu. Rondinaire! Li haig d'agrair molts anys de la meva vida a vostè. A mi m'agrada molt quan precisament fa tots aquests canvis. És a dir, la gràcia del personatge és precisament aquesta, que permet anar d'un cantó a l'altre. No he nascut per ser amic de les dones. He nascut per estimar-les. Retrobar-me amb el Sanji ha sigut com anar en bicicleta, com si hagués deixat d'anar en bicicleta fa 20 anys, de cop i volta l'agafes i surts corrent. M'ha canviat la veu, evidentment, són 20 anys, com anar en bicicleta. Molt fàcil. I hi ha una frase que a mi m'agrada molt del Sanji, parlant de l'amor, dels sentiments, que diu: és molt dolorós estimar i no ser correspost, però encara és més dolorós que t'estimin i no poder estimar. Jo crec que One Piece connecta tant amb el públic precisament pels valors que té, és a dir, és el valor de l'amistat, el valor del treball en equip, el valor de la llibertat, del recolzament, l'objectiu comú que tenen tots i cap allà. Crec que tot això són valors que hi ha una part de la gent jove, la que mira One Piece, que se'ls fa molt seus, no? L'armada potser encara no em pren seriosament, però un dia jo, en Sanji, cames negres, seré el vostre pitjor problema.